Jorsatran, una empresa dedicada al transport de mercaderies per carretera instal·lada al polígon industrial Les Tàpies 1, ha donat 1.000 litres d'hipoclorit sòdic a l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant perquè pugui desinfectar els carrers i les zones més sensibles del municipi. Aquest és el compost químic que el Ministeri de Sanitat recomana utilitzar per a la neteja viària davant la pandèmia del coronavirus. La seva dissolució aquosa, coneguda pel nom de lleixiu, s'utilitza com a desinfectant o com a emblanquidor gràcies a la seva capacitat per oxidar. Aquest dimarts, 24 de març, han anat a buscar el material i Jorsatran s'ha compromès a proporcionar més hipoclorit sòdic en cas que sigui necessari.